Ciutadans de Catalunya. RAC1 presenta un programa basat en fets reals amb els Òscars. Aquí comença la competència. Gràcies, molt amables, bon dia a tothom des de la planta 15, al vell mig de la Diagonal de Barcelona. Avui, a l'estudi 1 de RAC1, amb gent vinguda de... Reus! Sí! Valls! Sí! Gavà! Sí! Caldes de Montbui! Sí! Ibars d'Urgell! Sí! L'Eixample! Sí! Sagrada Família! Sí! Les Corts! Sí! Gràcia! Sí! Sants! Sí! Ells que té els Països Baixos! Benvinguts a la competència, un programa d'humor basat en fets reals. Són les 12 i 8 minuts. Òscar Andreu, bon dia. Bon dia, Òscar Dalmau. Avui amb Manel Vidal, Noelia Caranets i Oriol de Balanzó. I el control tècnic, l'Àlex Arbiol. Si us acabeu de llevar, heu de saber que... Queden 4 dies per les eleccions autonòmiques al Parlament, sí. I els candidats ja han passat pel debat de TV3, sí, i Catalunya, sí. Ràdio... I escolta, no amagueu informació, sí. Molt bé el president Illa, que encara no ho heu dit. Però encara, clar que no hem dit. A més, president Illa no, Salvador Illa no és president. Els nostres cors, sí. Bueno, i dalt, què ha passat? Bueno, ja li paguen a vostè la campanya o... Home, no? Resulta que, és que no ho ha explicat res. Què? Que resulta que nomenarà el major Trapero perquè sigui el director general de la policia. Sí, bueno, allò que deien que no s'havia de polititzar massa la policia, doncs al final han policialitzat la política. Visca! Un mosso d'esquadra que ja va dir en seu judicial que ho tenia tot planejat per detenir Puigdemont el 2017. Tu. Bueno, senyor Sirici, aviam. Sí, no, és que... Sí. Però m'accepteu un consell? A quin consell, digui'm? Deixeu de parlar de política. Oh, per si ha començat... La política no interessa, de debò. Però, si és vostè que em parla, a la mínima que pot sempre parlar de Salvador Illa. Sí, però jo parlo de Salvador Illa no com a polític, ah, no, sinó com a amic seu. Però vostè de què coneix a Salvador Illa? O sigui, vostè és amic de Salvador Illa? El coneix? Clar que el conec. Ah. Surt molt per la tele. No, però dic personalment, si el coneix personalment. No, si... no va, però m'agradaria molt conèixer-lo. Bueno, i sortir a fer running amb ell. Bueno, doncs apuntis al club de fans, jo què sé. Resol aquest tema i ja podem... És que no l'heu vist, amb pantalons senyits, no. Amb uns leggings de fer esport, de córrer. No, va apretat, no. Amb malles, no. Salvadella va apretat, eh? Bueno, sí, molt bé, doncs sí. Felicitats. Bueno, escolta, em resol aquest tema i ja podem anar a la cosa que ens ocupa els catalans ara mateix. Vinga, sí, va. Quina és, segons vostè, aquesta cosa... Què passa amb la Champions de futbol masculí? No, no, no. Escolta, això ja s'ha acabat. Perquè, clar, jo com a català que sóc... Sí? Perquè jo sóc català, eh? Sí, home, no encara que alguns no us agradi, que esteu tot el dia repartint carnets a català. Catalans bons i catalans dolents. Amb qui està parlant? Perquè... Amb tots vosaltres, que ja us conec. Que us diré una cosa, també es pot ser català i no ser independentista, Sí, home, es pot ser català i... També hi som, Sí, es pot ser català i estar en contra del dret de l'autodeterminació. Sí, és parlaré. Estrany, però sí. També hi ha persones racialitzades que poden ser racistes, si és que en el món hi ha... Hi ha però, doncs això, escolta, no, ara no facis un míting aquí. No, ja. Ja et dic que jo també sóc català i sóc del Barça. Sí, hi ha molts catalans que no són del Barça, no cal. Doncs justific... molt a favor de les minories. Però els catalans que som del Barça avui estem patint, Per què? Home... Perquè no sabem si és bo o dolent que hagin eliminat el PSG. Bueno, jo què sé, jo no ni ho sabia. De debò. Ha caigut el PSG. Perquè per una banda penses que es foti el Dembélé, sí. Que va fer un partit per oblidar. Com tots els que feia jugant al Barça, per una altra banda, no? Sí. No contra el Barça, el cabron contra el Barça. El Barça va i marca, Només ha de veure la cara de Manel Vidal quan el canvien al... Som els protagonistes, també, de la notícia en algun moment, No, sóc jo. Sí. Bueno, sí, clar, jo ho faig com a propietari teu, Bueno, no el feia de tota manera, vostè no el feia tan culer. Sí, vull dir que... sí, perquè ja em sento més còmode explicant de quin equip sóc. Ara que ja no hi ha procés i que el Barça torna a perdre... Ja pot ser. I que els catalans, doncs, com que no tenim perill, doncs ja caiem més simpàtics. Molt bé. Ara ja es pot dir en veu alta. Ja sóc del Barça, ja sóc català. Ja sóc català. Doncs això, per una banda, dius, sí. Au revoir, PSG, no? Sí. Però per altra penses, hòstia, el PSG... que era l'únic que pot guanyar el Madrid si arriba a la final, Bueno, és el seu, diguem, enemic. Si no hi ha el PSG, qui impedirà que el Madrid guanyi la seva 50a Champions? No ho sé, quinzena. I ara que el PSG ha quedat eliminat, què hem de fer, Expliqueu-me què hem de fer! Ja li dic, perdó. Expliqueu-m'ho! Jo aquesta me la sé. Què hem de fer? Hem de tenir un estat propi i així no caldrà passejar aquesta moral de gos apallissat tot el dia. A mi no m'insulti vostè, No, jo no l'insulto. El dia que l'insulti vostè ho entendrà perfectament, perquè ho sé fent 10 idiomes. Va, una mica de calma, sisplau. No, ja està aquí l'equidistant. Jo faig de moderador. No, moderador. No, l'equidistant sóc jo.
No s'equivoqui, eh? Vostè que ha de ser equidistant, vostè és socialista, no passa res. Accepti. Jo no soc jo dels uns i dels altres. Sí, una mica de calma, ara vindré a portar la pau. Bona PSC. Sí, un moment. No, eh? No es pot fer perquè ens tancaran el programa aquells de Madrid, no sé què, els de la Junta Electoral Central. Okay. No, és bo que estigues vota PSC, no, és només et tanquen si dius alguna cosa sobre els independentistes. Bueno, per dir això també, ojo, al tanto. Perdó. Centrem-nos en el que interessa, que és el futbol i... Exacte. No parleu de política, sisplau, que prendreu mal, eh? Sí, bueno, el debat... Sí, perquè el debat d'ahir va ser el plat fort de la campanya electoral. Bueno, per no centrar-vos en política... És que ahir va haver-hi aquest debat electoral, que és el debat més vist de cada elecció, i aquesta vegada també. Has dit que era el plat fort, senyor Dalmau? Sí, el plat fort de la campanya electoral. Mare de Déu, si aquest era el plat fort, com deuen haver estat els altres debats a la campanya, eh? És com si el plat picant d'un restaurant mexicà, el més picant, fos un got d'aigua. Eh? El plat fort! Endavant, un senyor... El debat gros, no? El que fa TV3... Sí, de fet, contràriament el que va passar amb el debat d'abans d'ahir a la Sexta... No, el debat més gros era el que va muntar RAC1 i La Vanguardia. Aquell va tenir molt bona audiència, però... Va ser el principi de la campanya, no se'n recorda ningú, però... Ni ells, ni els candidats. El va moderar en Jordi Basté, eh? Sí, i en Jordi Juan, el director de La Vanguardia. La diferència és que d'aquell no tenim audiències del dia a dia, perquè de la ràdio, ja ho sabeu, surten cada 3 mesos, però des de televisió sí, i així com el de la Sexta no va anar gaire bé d'audiència, el de TV3, el d'ahir al vespre, sí que ha tingut molt bona audiència. Ah, sí? I en català, sí, i les en coses català. En català també tenen audiència. Molta, de vegades més que en castellà. Però quan dieu que té molta audiència, això? Doncs miri, va ser el líder destacat de la seva franja amb una quota de pantalla del 22%. Mare meva. Bueno, escolta'm, això no ho entén ningú. Com que no ho entén? S'entén perfectament. Quota de pantalla del 22%, què collons és això? M'encanta que sou els interessants amb aquestes dades tècniques. Home, la gent que no entén ningú, només els que sou del RAM. Jo, si voleu, també us parlo en termes tècnics de luminotècnia. Sí? Ara queda canviar la bombeta de la llum del menjador. No, és que no. Bueno, crec que aquesta bombeta de 3 kilowatts amb trismosi integral de llum càlida a 300 megahertzos, sí, també quedaria molt bé a casa teva. Mire, què t'ha semblat? M'ha semblat que no ho entén ni vostè. Sembla que se l'ha inventat tot. No tens ni puta idea. Sí, no. Expliqueu bé les coses, que s'entenguin. Una quota de pantalla del 22% vol dir que de cada 100 persones que veien a la tele, sí, 22 miraven el debat. Bueno, sí, i de cada 100 n'hi havia 78 que no miraven el debat. Sí, però hi havia una diferència, així, hi havia un diferencial molt bèstia entre el primer i el segon, hi havia gairebé 10 punts. Mira, és igual, sí, igual. N'hi havia 78 que no miraven el debat, entre elles jo, que estava jugant al pòquer en línia. Bueno, felicitat. En fi, si mireu les audiències televisives d'ahir, saps qui va fer més audiència encara que el debat de TV3? Doncs... Un programa també de TV3. Sí. El Cuines. El Cuines ho peta. Amb un 27% de quota. I què feien ahir? La recepta d'ahir era... biquini de cua de vaca amb formatge. Hòstia, anem forts, eh? Clar. És que aquest el miraria jo també, eh? Per damunt del debat electoral, eh? Sí, bueno... Per perquè... tant, resultat final, sí, biquini de cua de vaca amb formatge 2, sí, polítics catalans 1. Cua de vaca, presidenta de la Generalitat. Sisplau, fem un fort aplaudiment a la molt honorable senyora cua de vaca. Un aplaus. Aquesta la votaria tothom. Es presenta un biquini, sí, de cua de vaca amb formatge fos, sí, el 100% dels vots. Cua de vaca presidenta, vicepresident, formatge fos. No? Ja ho tenim. Per exemple. Va, és increïble. A Catalunya interessa més la cuina que la política. Sí, això acostuma a passar. Jo posaria presentador el Marc Ribas de president de la GENE i que a les rodes de premsa pues, aprofiti per ensenyar com cuinar doncs, col cale. Per exemple, no, amb un fogonet de càmping, sobre el faristol, un fogonet. Però escolta, molt a favor, eh? Jo ja ho veig, jo això, també, eh? Jo també. M'arribes pujant al faristol? Sí. Oh. Perquè, quin president de la Generalitat surt amb un martell? No és president, tant de bo, tant de bo, el president Tor. Molt honorable president Tor. Quim Tor. Quim Tor. Ah. O sigui, president de la Generalitat, m'arribes? Sí. Pujant al faristol? Sí, hola. Va. Un, dos, robando. No, robando no, home. Sí, home, sí. Robant, que és president de la Generalitat, home. Sí, home, sí, clar. I treballa a TV3, que ens adoctrina tots, amb Arribas. Entremig de les receptes va fotent missatges d'aquests. Va dir en vota PSC. Sí. No. Hola. Bé. Amics, amigues, sóc el molt honorable president Arribas. El Consell Executiu ha decidit passar de fase 2 del nivell de prealerta a fase 3. Mm. Per altra banda, si feu un bany de sal a la llaminera de porc abans de cuinar-la... queda molt més malosa. Sí. I tot seguit, si hi ha algun periodista que vulgui pujar aquí amb mi al faristol i tocar-me els bíceps en tensió,
Pot pujar. Sou benvinguts. Toqueu-me. Visca Catalunya. Sí. Avui a la competència parlem d'altres qüestions. Sí, també parlarem de com queden les restriccions per la sequera. O sigui, sí, lo de la sequera i tal. Lo de la sequera i tal. Bon dia, Nani Fornells. Bon dia. Sí, sou molt preocupats per si aquest estiu podré omplir la piscina, no? Sí. Es pot ser més pobre que tenir una bassa al jardí i haver de demanar permís per omplir-la? No, de dir, no, és que passarem és que... molta calor. Nani, sisplau. Que estem en sequera. Sí. S'ha de demanar permís. S'ha de dir per... Sí, tu no tens piscina, o què? No, jo tinc piscines, en plural. En plural. I per cert, el que teniu vosaltres no és una piscina, és un dipòsit de recollida d'aigües residuals. Per no parlar de la piscina sempre. Dels petits, que és un tema que va sortir ahir, sí, la piscina dels petits. És a dir, perquè la piscina dels petits, quan els petits arriben a la piscina, està buida. Pregunta't per què està plena quan surten. Quan bé, gràcies, Dani. Bueno, i el color. Sí, el color, que és impossible, no? Perquè és aigua de mar, és aigua de mar. Sí, de mar el que... Sí. És el fondo, és el no, fondo de la l'aigua piscina. L'aigua és salada, però no és de mar, eh? Bueno, és el grecit, allò sí, de les piscines, sí, de debò, a que m'encanta. Sí? Perquè hi ha un dofí. Li agraden això, els animals de mars. Fixa't que sempre en una piscina que té cloro, si posessis... Jo la primera vegada que vaig veure un delfín... Un delfí, també insisteixen en català. Vaig dir, pobre animal, vull dir, se li ficarà el cloro als ulls, es morirà, un delfí, l'has de posar en una... Bueno, perquè ho vull dir en català bé, un delfí. Que no es diu delfí, es diu delfí. Doncs un delfí en una piscina, és que s'ha de morir? I només hi posen coses... Un dolfí. Sí. Hi ha una ballena, també, allà a Premià de Mar, que té una segona residència, la Conchitín, i ja sí. Tenen una d'allò dels petits, la piscina, i té una balena. Però està dient que el grecite, és a dir, la rajola petita que hi ha a la piscina, fa un mosaic, fa dibuixos. Sí, bueno, que semblen de debò, eh? Com perquè romans, com que l'aigua es mou, sembla que el dolfí també es mogui. Sí, segur. I té una balena aquí, la Consolín. Ara no sé, ara no recordo que era la Consolín, sí. la Consolín que té a casa Tossa. Sí, bueno, ara té casa Tossa. Bueno, és una altra casa. Ah, és una altra casa. És una tercera residència. És multipropietària o què passa? I té l'escut del Barça. A l'escut del Barça. No fa tanta il·lusió. Bueno, depèn. A qui se li acut? Això deu ser el president de l'associació de veïns, sí. Que deu haver dit quan es va fer la piscina, sí. I aquí posarem un escut del Barça. Sí. Em diràs tu, posa-hi una brúixola. Sí? Per exemple, una rosa dels vents. Exacte. Passa-hi, sí. A tu t'ha agradat, aquesta idea. Per la mare de Déu. En fi, avui també rebrem... Quin peix? És igual, un peix. Un peix, sí. Un escorporà. Avui també rebrem la visita del nostre doblador de capçalera, en Marc Antoni Mateu. Marc Antoni Mateu, digue-ho amb més èmfasi. No ho puc dir amb més èmfasi, ho he dit, Marc Antoni Mateu, i ja està. Però abans de què voldreu parlar? Abans volem parlar del districte de Gràcia a Barcelona. Atenció, hombre, el districte de Gràcia. Per fi l'Ajuntament ha posat seny i ha bombardejat tots els locals on fan cursets perquè la gent pinti quadros mentre beuen vi. Per oblidar que no saben pintar ni en sabran mai. Perdó, jo pensava que això existia però només amb ceràmica. Resulta que... No, també... no, a Gràcia hi ha una lluita... Tot! Seria una lluita de gairebé com de les famílies aquestes de Romeu i Julieta. L'infern! Enfrontades, que són els locals de terrissa, sí. Dins del qual encara hi ha una lluita dins, que és els que tu fas a terrissa i els que només vas a pintar-la. Exacte, i a forneja. I després hi ha tota aquesta gent que fa comiars de solter o de soltera i que, per dissimular el seu alcoholisme a les 10 del matí, pinten també uns quadres amb regla i cartabons. Sí, sí. Increïble. Per cert, sabeu que Dufí en portuguès és golfinho? Golfinho. Però ara, per què has d'aturar-ho tot? Jo només espero que... Per dir com es diu... algú ha preguntat com es diu Dufí en portuguès? No, es diu golfinho. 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 És un fitxatge del Barça. Sí, jo espero que d'aquestes portades de Mundo Deportivo que han sortit els 18.000 jugadors que hi ha a Europa com a possibles jugadors... Sí, sona golfinho, eh? Sona golfinho pel Barça. Ja veig la portada, eh? Ah. Si aquest Dufí marqués un gol... Què? Gol... Finyo. A veure, hem de recordar... Perdona, han ficat Lewandowski, sí. Que diràs tu. No. Lewandowski. Lewandowski, la setmana passada. També és veritat que el Barça va fitxar fa 3 o 4 temporades un senyor que es deia Trincao, vull dir que Golfinho no seria d'estranyar. Trincao és com bueno, les cartes sobre la taula. Sí. Bueno, és el que porten fent amb tots els jugadors. El problema és que la part alta del barri de Gràcia fa anys que els veïns demanaven millores. Sí. Exacte.
Quines millores? Perdona, no sé ni on estem. Sí, unes escales mecàniques per pujar pel que es coneix com la Baixada de la Glòria. La Baixada de la Glòria són unes escales. Bueno, de fet, és una... sí, són unes escales. Em pensava que una tal Glòria li havia baixat la regla, no? No, home, no, que... La Baixada de la Glòria, no, vull dir. No, no. Li ha vingut el... Ai, perdona, que he dit. Perdó, aquest... Perdoneu. Perdoneu que he dit regla. Sí, bueno, i s'ha entès perfectament i no passa res. Volia no? dir que la Glòria, vull dir, li havien... No. Li havien no. vingut pintors a casa. Prou ja d'aquesta... Saps? Prou que la ja. Glòria tenia visita. Sí. Tenia visita. Doncs no estem parlant d'aquesta... Tenia roba estesa. Sí, no estem parlant d'aquesta baixada. Que havia descongelat el bistec. Bueno, no. A veure, hi ha aquesta pujada que és bastant bèstia i els veïns fa anys que reclamaven precisament... Però no és baixada. Sí, es diu... La baixada de la Glòria, bueno, diu. Es diu la Baixada de la Glòria, però depèn. Si ets a sota, ets la pujada. Exacte, o sigui, aquesta, ja se passa amb totes les pujades i baixades de tots els pobles de Catalunya. Sí. Sí, sí. Jo què sé, a Mataró hi ha la Baixada de les Escaletes i la Pujada de les Espenyes, però sí. Pots depèn de... No, no és el mateix, però... Ah, llavors no, siguis, no me serveix. Pujada o baixada. No, no me serveix de... Bueno. El tema és que portaven demanant molts anys per unes escales mecàniques de pujada i de baixada i només els hi han posat unes. Això està just al límit entre Gràcia i Vallcarca. Però com si algú li interessés la diferència entre Gràcia i Vallcarca, si no n'hi ha cap. Home, és com quan discutiu si algú de la CUP és més de Ran o de Poble Lliure. No sé. Són tots perroflautes. Bueno, però, i què ha passat? Que han estat anys de reclamacions dels veïns perquè instal·lessin aquestes escales mecàniques i finalment es van inaugurar dilluns. Molt bé, felicitats, enhorabona als veïns. Serveix d'alguna cosa que... Esperi, avi. Sí, felicitats als veïns, però al cap de poca estona les escales mecàniques noves de trinca es van espatllar. Mare que els va parir. Per això a la crida d'avui us preguntem què és el que s'us ha espatllat més ràpidament. Sí, entre totes les respostes al final del programa sortejarem un lot de 3 ampolles de cava Núvol Natural de Sallis Maset. Aquesta de Tossa, que què? Portava el Dolfín. Sí, el Dofí. Van inaugurar-ho també els 3 dies, la piscina buida. Es veu que el Gresite es va obrir, no estava ben emmesillat, i va començar a filtrar aigua. Bueno. I l'aigua va desaparèixer, l'aigua? O on va anar a parar l'aigua? Bueno, al pàrquing. A sota la piscina? A les 3 plantes de pàrquing. I ara la piscina és un pàrquing i el pàrquing és una piscina. Com ho saps? Què t'has passat per la urbanització? Bueno, està no, bé. Déu està me'n vam fer una reunió als veïns de dir, escolta, què hem de fer? Bueno, això s'ho pagarà l'asseguradora. L'asseguradora va dir, què hem de fer? Això s'ho pagaran els veïns. Sí. I al final s'ha quedat la piscina buida, que hi aparquen els cotxes a la piscina, han ficat unes rampes, sí, i el pàrquing inundat i el fan servir de piscina. Hòstia, que bé. Tu la gent, eh? Has de, contra una contrarietat, has de superar-ho. Això és que m'ho diu la tassa aquesta que m'avec el cafè amb llet cada matí, m'ho diu. Què diu? Davant d'una contrarietat, tu has de superar-ho perquè és la millor. Saps? I jo penso... L'ha fet en un taller de Gràcia amb mi. Mr. Wonderful, molt, en un dia molt gandul. Jo penso... Té raó. Heu de ser vosaltres mateixes, eh? Heu de ser vosaltres mateixes. Això no ho oblideu. Però una mica millor. També, perquè hi ha cada persona. Ara no entrem aquí perquè aquesta és la tassa contrària. T'imagines que el Hitler vagués amb una tassa que diu, sigues tu mateix? Bueno, potser no caldria, no? Hitler, per començar, pintava... No sé si va anar a Gràcia... No, de fet, Hitler és el gran problema de la gent que té pla B, no? El pla de Hitler era ser pintor i el seu pla B era exterminar mitja Europa. I, per tant, si hagués triomfat el pla, hauria sigut molt millor. Si hagués anat a un d'aquests tallers de Gràcia... Exacte, si hagués fotut unes bones copes de vi. Si hagués anat a Wine Gog, per exemple, que és un d'aquests noms també molt divertits que han posat... Què? Aquest li agrada, eh? Ah, sí? Sí. Wine Gog és un d'aquests llocs on tu prens vi i per oblidar que no saps pintar, com dèiem abans... I pintes, i te deixen pintar. No, home, deixen els pinzells... Ah, sí? Tu vas pintant i et vas fer una copeta de la brusca? Sí, exacte. Nenes, quedem aquesta tarda, anem totes. Una copeta de la brusca, ara ben fresquet, no entraria bé, ara. L'han canviat de carrer. Aquesta hora. Crec que ara està al carrer Encarnació, una cosa així, però hi ha 6 o 7 llocs d'aquests de Gràcia. Tu, per no tenir gaire interès pel tema, tu es coneixes massa pel meu gust tots aquests locals. Però és que visc a Gràcia, havia de fugir de tots aquests locals. No t'agradarà pintar, perquè t'he vist que anaves... No, jo bàsicament em quedaria les quadres com els queden ells, perquè jo soc daltònic i, per tant, no sé diferenciar... Ah, mira, com el rapero aquest. Sí, daltònic. Ara dona suport al Puigdemont. Sí, però no és daltònic, és daltònic. No ho saps. No sabem si daltònic és daltònic. Bueno, ja li preguntarem.
Oh, sabíeu que Hitler era vegetarià? Bueno, prou ja, escolta'm. I per cert, ens diuen a Twitter que aquesta baixada de la glòria també en diuen pujada de la mort. Tenen nom. Bueno, clar, que quan baixes... Que la glòria mort. Té molt de sentit, té molt de sentit. Bueno, en fi, ja sabeu, la pregunta és què és el que s'us ha espatllat més ràpidament entre totes les respostes a això, el número Natur, les tres ampolles de Cellers Macer. Missatges a Twitter, Facebook o Instagram, també correus a lacompetencia@rq.net. Avui han passat més coses, però potser no són tan importants. Tot seguit la repassem. No cal moure't de RQ per escoltar La Competència. Ahir ho vam explicar en directe a La Competència. Hem aixecat l'emergència. Bueno, jo no he aixecat res. Han aixecat l'emergència per sequera al sistema Ter Llobregat. Atenció. Ara tornem a ser a la fase d'excepcionalitat. De vegades expliqueu unes coses que no s'entenen. La fase d'excepcionalitat... Sí. És millor o pitjor que la fase d'emergència? Perquè a mi em sona pitjor. No, excepcionalitat, ojo. No, la qüestió... És tan excepcional el que estem vivint, sí, però amb el de la falta d'aigua. Primer hi ha l'excepcionalitat i després hi ha l'emergència i després has d'anar a buscar l'aigua a l'Àrtic. Anem a lo que importa, a certs sectors que ja es freguen les mans. Se podran omplir les piscines? Anem a lo que importa. Sí, gairebé totes, ja no només les piscines col·lectives que es consideraven refugis climàtics. Fixa't tu. Sí, ara sí, eh? Sí, ara sí, ara toca. Ahir no. No. Ahir al matí? No. No. Però a partir de les 12 del migdia, que surt el del govern a dir no sé què, no sé quantos... Sí, el conseller Mascort. Llavors sí. Al matí no es podien omplir? Sí, i ara... Tres hores, ara sí. Sí. Fixa't, no, això de les mesures per la sequera me recorda les mesures per la comèdia del Corona Chino. No comenci. És el mateix. No té res a veure. Com que no? No. Ara sí, ara no, ara pots sortir de casa, ara no pots sortir, sí. Ara pots sortir però te confino dintre el teu municipi, sí. Ara te deixo sortir però només a passejar el gos. I una persona amb el gos, sí. Ara el gos no, però la persona... ara sí que pots sortir, ara el gos sí. Amb un menor d'edat. Ara si porta mascareta el gos, no. Ara... Escolta, però què és aquest xondeio? Sí, no té res a veure, ja li dic. Com que no? És el mateix. No, home, no. Jo obro la dutxa de casa. Sí. No la podia durir ahir? Sí, la podia. I ara sí. Ja ho vam comentar, sí, no té res a veure. Obro la dutxa de casa i no en surt una aranya. No, no surt una aranya perquè probablement no té... Sabeu què en surt de la dutxa de casa meva? Sí. Dóna'm una A. Dóna'm una I. Dóna'm una G. Dóna'm una A. Crideu tots amb mi. Aigua! Gràcies, Xavier Cugat. Era més Pérez Prado. En aquesta fase d'excepcionalitat es podran omplir totes les piscines públiques i les comunitàries. Sí que ho van dir ahir al 324. Sí, i les piscines particulars es podran omplir parcialment. Prou, sisplau, prou ja tota aquesta comèdia. Què vols ara, nani? És pesat. Bueno, perquè puc. Veig que mai no plou a gust de tothom, però acostuma a ploure a gust dels que tenim diners. Dels que tenim piscina, dels que volen fer diners amb les piscines. On vols anar a parar? Sí, això que ho he explicat vol dir que ja puc enviar la noia que ens ajuda a omplir la piscina de la casa de Mallorca, Menorca, la casa de Formentera i la casa de l'altra illa del costat, que no me'n recordo. Eivissa. Aquesta, sí. Has estat en aquest dubte, has estat repassant totes les piscines de totes les cases que tens. No, és que no t'entens. Quan has dit Eivissa, dic no, Mastercard. No sé què m'estàs... T'has equivocat de targeta de crèdit. No sé què m'estàs preguntant. Les piscines... A veure... Que hi ha una fractura també idiomàtica, no? Vosaltres... No, vosaltres parleu pobre i jo no. Sí, tu parles ric. Sí, tu tens amb riquesa de vocabulari. Seu de pobresa, no? Bé, escolta, jo t'ho explico. Nosaltres, foc, escalfant mans, no? També fem servir verbs, vull dir, no... Bueno, la majoria us els mengeu per gana. Però escolta, jo t'ho explico. Si me menjo les lletres, o sigui, come un poc. Jo t'ho explico. Les piscines privades d'ús individual i unifamiliar només es podran reomplir si tenen instal·lat un sistema de recirculació de l'aigua. Sí, m'he quedat igual. Sistema de recirculació. Sistema de recirculació, sí. Això té a veure amb allò que feu de reaprofitar tot, reaprofitar l'aigua? Recircula l'aigua, la mateixa aigua va recirculant. Això sí que és de pobres. I els rics tenim una regla sagrada. Si una cosa reciclada serveix per reciclar o es pot reciclar, no la fem servir.
D'acord? Perquè ja perd, per la cosa, per la virginitat. No, és per vosaltres. No, és que hem fet amb l'aigua de la verdura, reguem les plantes. Sí, que bueno. I amb el que sobra m'he fet les aixelles. Doncs felicitat, per això fas pudor de ceba tot el dia. No? Sí. Això passes. Bueno, deies, Noelia. Sí, el govern preveu que la fase d'excepcionalitat es pugui mantenir fins l'any que ve, com a mínim, encara que a partir d'ara no torni a ploure. I no descarto que les pluges de fa uns dies fossin les últimes que veurem abans que ens extingim per una onada de calor, un meteorit o una altra l'èrida de Salvador Illa, de dir... L'èrid... Avi! Avi! Vols veure una cosa que també pot fer ploure? Va, avi! Sí. Va, fem una cosa. Anem a preguntar o a esbrinar si aquesta sequera ha d'anar a menys, a veure quines previsions de pluja hi ha a curt i mig termini. Per això truquem al Servei Meteorològic de Catalunya. Àlex, sisplau, ja estem trucant-hi. Ai, perdó, sí. Que s'ha tallat. Sí. Que tu t'enfades, d'acord? Em comences a cridar que tot és culpa de l'entorn, xutes el capçal del llit amb molta ràbia, Rebeca. I fots un cop de cap a la paret i t'hi quedes enganxat perquè el pelopincho ple de gomina s'hi clava, com les estalactites, vale? Rebeca Gregal? Xavi del Barça? No, sóc l'Òscar Dalmau de RAC1, no sóc el Xavi del Barça. Ah, Òscar Dalmau. Sí. Una pregunta, tu surts a la Supertés explicant contes a la pinya, oi? Sí, a una gossa, sí. Vas vestit amb un batí, oi? Sí. I veus alguna cosa a sota? Escolta, Rebeca, volíem parlar amb tu sobre la sequera. Això és un no, no? Un no? Sí. Què? Sí, ja m'estàveu mirant des de la barra del bar, us he semblat mona i em voleu fer una proposta, no? No, et volem demanar si ha de ploure pròximament. Som meteoròloga, no tarotista. Sí, hòstia, però alguna dada deus tenir, no? Bueno, vosaltres mireu els mapes, aquí al Meteocat. Sí, però una cosa és mirar el mapa i una altra cosa és interpretar-lo. El que sí que te puc mirar són les reserves dels pantans després de les pluges d'aquestes setmanes. Bueno, i a partir d'aquí, doncs, ja calcules tu quant de temps duraran, que jo sóc de lletres. Mira'ns-ho, sí, a veure. Com tenim els pantans? A veure. Un moment, que tanco Poker Stars. Un moment. A veure, el pantà... Sí, Poker Stars és bona, aquesta. Perdó, hola, que estàs... Hola. Digues, Rebeca, sí. Centra. A veure, el pantà... Perdone? Repàs de pantans, ara? Aquí? Però no m'has dit tu que faries un repàs de com estan els embassaments? Sí. Va, és que se me'n va un moment, se me'n va la correcció. Ah, sí? És una qüestió del cable, però no passa res, amb les eleccions ja ho solucionarem. Sí, què tal, com estàs? Però aquí... No sé si hi ha un creuament. Sí, se t'han creuat a tu els cables. No. Forno di pietra. D'acord. A ver... No, Chico de Globo no ha venido. Hi ha un creuament claríssimament. Perdona? Rebeca! Amb qui parles? Òscar Dalmau? Sí, jo mateix, sí. Ah, estava parlant amb el senyor Buitoni, perdona. Ah, va, dic que a veure si ens pots dir com estan els embassaments a hores d'ara. Sí, mira, Sau, doncs mira... El pantà de Sau, sí. El pantà de Sau, doncs mira... Dins la meva copa veig... Sí? Reflectida la seva llum? O reflexada? Reflexada, diu. Diuen reflexada, però jo diria que el que és reflectida, sí, però no passa sí, res. Bueno, ara no vindrem a corregir, Bueno, ha passat del 2% a gairebé un 13% de la seva capacitat. No està malament, no? No. És a dir, que jo sempre dic que l'important no és la mida, sinó l'ús que em fa. Bueno, Rebeca, centra't, sisplau. Sí. Precipitacions, a veure... Sí, les precipitacions també... Digues pluja. Digues la pluja. Perdona. Sí, digues la pluja, bueno, la pluja. És com ser, no sé, regidor d'urbanisme i dir peatons, no? Sí, bueno, d'algun n'hem tingut a l'Ajuntament, sí. Ja ho sé. De Barcelona. Ja sé. La pluja... La pluja, sí. Sí, la pluja s'ha fet notar a les fonts de l'Alt Berguedà. Molt bé. El Dou de Bassareny i el Bullidor de la Llet van a tope, eh? Vols que anem a tope, tu i jo també? Vols una mica de lleteta? Bé. Si no tens res més a afegir, Rebeca, penjarem. Si no és capaç de llegir... Ho tinc perquè està escrit, però no ho diré. Molt bé. No ho diguis millor, sí. Segur que l'has vestit sota el batí o... Rebeca, pengem, sisplau. Gràcies. A tu. Va, i aprofitarem per fer uns quants anuncis. Mira, de forno, la de quatre formatges... Realment són quatre o són tres? Perquè a mi em faltava un, Podem penjar, sisplau? Sí. Penja. Moment. Bé, doctor? Tornarem doctor? Doctor Edgar, no? Rebeca, calla. No estava parlant amb Buitoni. Bé, tornarem parlant, atenció, d'una bomba, a la llagosta, amb Marc Antoni Mateu, el nostre doblador de pel·lícules. Ara tornem... Oh.
basat en drets reals. Pues ja ho tenim, no? La competència. Quantes vegades has dit algun dia jo... Doncs bé, aquell algun dia és avui. No et perdis aquesta oportunitat i aprofita ara els Hybrid Days de Peugeot amb avantatges exclusius en tota la nova gamma híbrida. Només fins al 16 de maig. Aprofita aquesta oferta en el teu concessionari més proper. Peugeot. Imagina't un campus ple de possibilitats pel teu futur professional. A la Universitat Autònoma de Barcelona hi trobaràs màsters i postgraus de més de 15 àmbits d'especialització, propostes de formació i recerca innovadores que s'adapten als nous reptes professionals del futur. Vine a una universitat pública i reconeguda pels millors rànquings. Universitat Autònoma de Barcelona. UAB.cat. Un raig que va sortir del sol fa 8 minuts podria encendre ara mateix el llum de la teva cuina, preparar-te el dinar, rentar els plats... A Acciona Energia, líder mundial en l'energia renovable, ho sabem. Per això, ara instal·lem a casa teva panells solars per ajudar a conservar el planeta. I a tu, a estalviar a la teva factura. Entra a Hogares Acciona Energia i informa-te'n. Qui diu que si no vas al gimnàs, no corres maratons o no fas Ironmans, no són importants les proteïnes? A vegades la vida és tan intensa com l'esport. Les noves cremes i iogurt Pro Plus de Manlleu Origen són riques en proteïnes, que t'ajuden a mantenir els músculs en bon estat i contribueixen en la digestió i sistema de defenses. Descobreix la nova gamma de productes proteics de Manlleu Origen. Pro Plus, proteïna per als esportistes de la vida. A Cellers Maset sabem que ara valora més que mai poder compartir dinars i sopars en família. Perquè gaudeixi d'aquests moments durant aquest mes, comprant els nostres vins i caves, aconseguirà regals i descomptes excepcionals. Truqui ara al 900-200-250 o entri a maset.cat i li portarem els nostres productes com sempre a casa seva sense despeses d'enviament. Cellers Maset, directe del celler a casa seva. Quan fa que no vas al dentista? Fes d'Instituts Odontològics el teu dentista de confiança i aconsegueix el teu millor somriure. Demana cita ja al 900-131-002 o a ioa.es. Vols registrar la jornada laboral? TimeNet és la solució. A l'empresa i en el teletreball. TimeNet, l'aplicació més fàcil i econòmica. Visita controlhorari.cat. Aquest cap de setmana amb Rosa dels Vents, desconnecta de la rutina i passa temps de qualitat en família. Entra a turismeenfamilia.com i descobreix el nostre ventall de cases i activitats amb els millors monitors per gaudir d'un cap de setmana diferent en família. Pensió completa, activitats i animació tot inclòs. Turismeenfamilia.com, tot allò que realment importa. Si necessites assessorament jurídic pel teu negoci, pensa en Legalitas. I si necessites un servei de gestoria professional, també. Perquè a Legalitas t'oferim el nostre servei global d'assessorament jurídic i gestoria amb advocats experts i el teu propi gestor personal. Ara comptes amb un nou aliat que t'ajudarà a fer més fàcil el teu dia a dia. 900-106-08. Legalitas. Que res no t'aturi. Nosaltres som la competència. Ràdio Líder. Gol, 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 gol! És una exquisitessa! La competència amb els Oscars i companyia. Hem de parlar d'altres qüestions. Atenció, perquè això us agradarà. La notícia és seriosa. Que no feu els missatges, ara. Ara vol missatges? Home, per l'amor de Déu, que ha fet una tinc un missatge. Jo tinc un missatge. Tinc un missatge per la penya. Moltes gràcies a tothom que ens està portant postres últimament. Postres? Ahir ens van portar de Rajadell, de Cal Milio, ens van portar un superpot de carquinyolis. Sí? I avui un noi del públic sí. ens ha portat unes cookies de Avellana de Reus, però no pot dir d'on ve. Com vale? Que? Pues ja, ja. Ell no ho pot dir, però tu sí que ho has dit. Ve de Reus. Ve d'Avellana. Sí. No, les has portat tu, oi? Sí. Val. I... Oh, bé, que li passem el micro. El micro serà més fàcil d'entendre. Però No li passis el micròfon! Està dient que no, està dient que no. No pot parlar! Ara mateix no està aquí, està treballant. Estàs treballant, oi? Representa que estàs treballant. Sí, que està treballant. Ho ha dit tot amb la vista. Ho ha dit tot amb la vista. Però que no el veieu, que va amb un passamuntanyes. I ha fet un gest... I una pistola a les mans. Alguna cosa... Amb el dit índex ha fet un gest com per sota el coll, com dient... No sé si me la jugo jo o te la jugues tu, no? Una de dos. Vols explicar a què te dediques ara que et quedaràs sense feina? Això sí? Fa galetes.
No, va. Bueno, diu, gràcies a tot l'equip de la competència i en especial a tu, Angelins, que feu els retards constants. Què feu? No, que feu dels retards constants i eterns de Renfe, faltava Renfe. Feu que els retards constants i de Renfe se'n facin més a menys. Fixa't tu, D'un fan de Reus de tota la vida i estudiant de pastisseria de la Hoffman. Se pot dir això? Val, sí, correcte. Soc el seu, el seu portaveu. Crec que avui s'ha saltat la classe de Nata Muntada i... Nata Muntada, eh? Home, per la mort de Déu, quina bona pinta. Home, doncs, sí, la veritat. Si hi ha més estudiants de pastisseria que vulguin venir, escolta'm, les portes obertes, portes fotem obertes. Fora l'altra gent que no... Exacte. Tenen professions que no d'allò, hi ha gent fins i tot jubilats, i no, fora tots. Us haurien de fer fora i portar-me a Ribes per presentar aquest programa, perquè és increïble, i els carquinyolis de Calmílio també. Bé, escolteu, avui preguntàvem què és el que s'us ha espatllat més ràpidament a casa... I ja tenim missatges, eh? Sí, en Pau que ens diu, acostumat a dur un telèfon resistent a l'aigua, em vaig canviar el mòbil i en un dinar amb amics vaig voler fardar i fer una foto grupal sota l'aigua de la piscina. Amb una altra gilipolla. No insulti la gent que... De bona que no cal ni que m'acabin d'explicar el missatge. Clar. Un mòbil... Sí. Volia fer una foto a sota de l'aigua perquè està acostumat d'una piscina. Sí. Tenia dolfins? Pobrecite. Sí. No ho explica. I què diu? Diu, vaig veure com a mesura que enfocava la pantalla s'anava difuminant. Clar. Vaig sortir de l'aigua i aquell mòbil mai més va funcionar. Va, potser era un filtre, no? Blur. El filtre de la piscina. Sí, segur. Antoni, què diu? Se'm van espatllar unes ulleres de sol. Me les provo, tot en ordre, pago, surto de l'òptica i tal com me les poso al carrer, sento un crac i veig una escletxa al mig d'un vidre, de dalt a baix. Sí, mira, escolta'm, a veure, això és l'excusa que ell va donar al de l'òptica. No. I continua el missatge. Sí, diu... és exactament això el que li va passar, perquè diu, torno a l'òptica i esclar, no em creia. Home, tu diràs. Deien que m'havien caigut, total, que se'm van espatllar i a sobre vaig quedar com un estafador. No se'm van espatllar, se'm van trencar. No, home, no, per això, no, bueno, no sé, anava a dir, se'm potser... Em van caure les ulleres al terra. El canvi de temperatura... Les vaig trepitjar sense voler. Sí. I vaig pensar, això és qui m'ho pagarà. Sí. L'asseguradora. L'asseguradora va dir, no ho pagarà. Sí, no, clar, l'asseguradora sempre... Vaig anar a l'òptica. Sí. Escolti'm, senyors de l'òptica. Me van dir, posi-s'hi fulles. És que... Sí. A veure, més mentides. En Jangui. Diu, tinc una barberia i la setmana passada em van arribar unes targetes de visita molt xules, amb relleu. Les targetes tenen un codi QR que et porta a les xarxes i res més. Vaig voler que fossin molt minimalistes, però la broma m'ha sortit cara perquè al cap de 2 dies el codi QR ha deixat de funcionar i ara tinc 500 targetes que no valen per res. Oh, que no valen per res. Pots fer castells de, com de cartes, però... Vés a saber on et deuen enviar els codis QR aquests, eh? Bueno, no preguntis, en tot cas, però bueno, se poden fer moltes coses. Sempre hem de mirar positiu. Això l'Angelines ho diria. Les tasses... Sempre hem de mirar positiu. Això sí. L'Angelines ho diria. Sí. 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 A les tasses. Sí. Bueno, pues bueno, ja està. Moltes gràcies. Gràcies a tots. Explicareu això que ha passat a Llagostera, perquè és... A la Llagosta, ha passat a la Llagosta. Si vols explicar alguna cosa que ha passat a Llagostera, també, però... També. Atenció, perquè la notícia és seriosa, no feu broma, no confongueu la Llagosta amb Llagostera. Ojo, alto l'aixeca. L'origen és probablement el mateix animal, però no. Ara que heu dit Llagosta, mira, m'ha entrat gana, tu. Anava a dir alguna cosa, però escolta'm, no, baixaré baix del bar a fotre el tercer esmorzar. Esmorzar amb Llagosta, el millor esmorzar. Hi ha hagut un robatori a la Llagosta, al Vallès Oriental. Atenció. Un robatori al Vallès? Sí. I a on és la notícia? A on està? Han pispat... A on marca gols el Haaland? Han pispat un equip radioactiu. A la Llagosta. Hòstia, realment és l'últim lloc on se m'acudiria buscar un dispositiu nuclear. Un equip radioactiu. Sí, no. A la Llagosta. Si no t'imagines 007 a la Llagosta. No, per favor, a la Llagosta no hi vas a buscar un equip nuclear. A la Llagosta el que hi vas a buscar són 25 grams de hachís a palear. Bueno, no? A veure... Tampoc... Això ho sap tothom, vull dir, estem parlant del Vallès. Però vostè ha estat mai a la Llagosta? No. Bueno, perfecte. Antes m'hauria de comprar un traje sencer de coronel Tapioca. Però... abans de posar-hi un peu pel que em pugui passar. Què diu? Amb una navalla Victorinox. Sí. Multiusos. Bueno, parlàvem d'aquest equip nuclear que han robat a la Llagosta. Sí, es tracta d'una maleta taronja que conté dues fonts radioactives que no representen cap perill si la maleta no s'obre. Però que sí que podrien ser molt perilloses en cas d'obertura. Així és com es van fer les tortugues ninja, eh? Així comença el primer episodi, Sí. Amb un robatori a la Llagosta.
llagosta. Amb una filtració, i elles viuen allà, a les clavegueres de la llagosta, sent tortugues normals, fins que els hi cau unes gotes de radioactivitat. Però això està contrastat, Jean-Paul? Estic parlant, no sé... Eh? El què? Que què dius? Estic parlant factors de tots els idiomes possibles. He decidit parlar l'idioma de la veritat i, per tant, m'heu de fer cas quan parlo de les tortugues. Jo només dic que si algú tingués un terrari amb dues tortugues, que en el teu cas es dirien Núria i Feliu, està claríssim, però si tingués dues tortugues i se trobés una maleta nuclear, sí? I untés les closques de les tortugues amb la moguda que hi ha dintre d'aquestes maletes, sí, potser te sortirien unes tortugues ninja. Ja, però sisplau, i si a tota la gent que ens escolti, sí, no feu això. No som una ràdio pública, no cal dir coses de, que s'han de però fer. Però som un servei públic, també és probable que aquesta maleta posi no obrir radioactiu. Però la gent no sap català, ja. No, i també pot ser que el Vallès... Si ho posa en català, malament, eh? Sí, i que si això no... sí, una maleta radioactiva etiquetada en català. Vinga, home, si no hi ha ni pots de cigrons etiquetats en català. Hi haurà d'haver una maleta... Aquest és el millor xiste que ho feu tot el dia. Té raó, no pels motius que vostè claro, creu, home, però sempre té raó. Si els tovallons es diuen servilleta i guardanapos, si és que abans de titular en català ho foten en portuguès. Sí, sí, sabeu com es diu dofí en portuguès? No, no, ja. Golfinho. Golfinho. Tu saps, és que les ments privilegiades pensen igual. Sí, sí. I les que no també. Vale, bueno, doncs aquest seria el nostre cas. Bueno, parlàvem d'aquesta maleta, eh? Sí, no hem de ser irresponsables perquè, de fet, el Consell de Seguretat Nuclear demana que, si algú es troba aquest equip radioactiu, no el manipuli en cap cas i avisi immediatament les autoritats. Exacte. Aviseu. Hola, Frank, com estàs? Sí, hola. Hola, bon dia. Això, trucava... Hola, bon dia. Com estàs? Marc Antoni Mateo, doblador de professional de pel·lícules, bon dia. No m'has dit com estàs, Frank? Com? Tens problemes? No. Sap greu dir-me com estàs? Estic bé. És una pregunta, Frank. Hola? Sí, sí, estic bé. Hola, Frank, sóc aquí. Oh, no em veus, no em Frank? No em toqui. Com estàs? Estàs bé o estàs xepi-xepi? Estic bé, tot i que no em dic Frank. Què vol? He sentit que parlàveu ara del robatori de material nuclear a la llagosta. Sí. Us n'imagineu la pel·lícula? Home, costa... Superllagosta! No, un moment, superllagosta. Què diu ara, superllagosta? Sí, espectacular. Sí? Un equip de lladres professional roba un equip radioactiu nuclear que acaba contagiant una llagosta. Què diu ara? Sí, home, sí, tu, Frank, fes de veu en off, ja veureu. Jo faig de veu en off. Any 2087. A un poble del Pla de l'Estany, un material nuclear altament radioactiu s'ha extraviat i ha entrat en contacte amb una llagosta. Aquesta... No, ja ha entrat en contacte amb... Amb una. Aquí no veus els punts suspensius. Eh? Ha entrat en contacte amb... Fas pausa dramàtica i... Una llagosta! No, home, no, però sóc una veu en off, no sóc un venedor de... Com collons fan? Creus que es fan els trailers de les pel·lícules? És el senyor dels camells de les fires. Exacte. No. Els trailers de les pel·lícules es fan així, no has sentit, els americans? Sí. Una sèrie de Netflix. Sí. I'm finding kind of work. Sí, ja. Hi ha un dolent! Sí. És el típic trailer que avisa que hi ha un dolent. Sí, sí, hi ha un dolent, el que esperava no, d'una pel·lícula. Bueno, en fi, un material nuclear altament radioactiu s'ha extraviat. Oh, merda. S'ha extraviat. I ha entrat en contacte... Amb una... Amb una llagosta. Molt bé, una mica més pujat de to, sisplau. Aquesta llagosta es barreja amb un nano del poble i junts són... Superllagosta! Ara... Però en superllagosta no ho tindrà gens fàcil. Oh, sóc en superllagosta. Aquesta transformació m'ha destrossat la vida. Les noies de l'institut ja no es fixen en mi. A part d'haver d'anar sempre saltant a tot arreu amb els peus junts, és que cansa molt més i arribes als llocs tard i suat. Però esperi un moment. Sense veure donar redó. Ara sou persona. Ara ets tu. Vostè per què ha doblat aquesta pel·lícula? Això és un merdot com una casa. Però vostè no l'anirà a veure ningú, aquesta pel·lícula. Vostè és professional i vostè l'ha de doblar, i independentment si és bona o és dolenta. La meva pregunta és, per què dobla aquesta pel·lícula si és una pel·lícula catalana? Hi havia una subvenció, Fran. I la van rodar en català, o l'han rodat en català i la doblen en català. Però ara no tenim temps per perdre. Passem al tràiler de la segona pel·lícula. Home, quina és la segona? La segona part, Superllagosta 2. No! Ara, amb un 25% més de llagosta. Després d'haver patit un accident nuclear que l'ha convertit en una bèstia estranya i després d'anys d'amagar-se en la foscor, el nostre heroi, Superllagosta... Dos! Has de dir dos! Per l'heroi es diu Superllagosta. Ah, sí, igual, sí, això sí. Sí. El nostre heroi Superllagosta decideix agafar el toro per les banyes. No, sóc en Superllagosta. Durant tots aquests anys he viscut el que em passa com una vergonya. Però ja en tinc prou.
Aprofitaré els meus superpoders de superllagosta. Penso dominar el món. En superllagosta té... En superllagosta té plans. En superllagosta té plans. En superllagosta... Ara vas tu. Sí, ja. En superllagosta té plans molt ambiciosos, però primer haurà de baixar totes aquestes escales, saltant a peus junts. Déu-n'hi-do, qui collons manaria a pujar a l'Empire State? Penso conquerir el món, però he de començar amb alguna cosa més propera. Abans de dominar el món, abans de dominar l'univers, seré conseller d'Acció Climàtica, Alimentació i Agenda Rural. A veure, un moment, pare un moment. Això no té cap sentit. La primera part ja no tenia sentit. Doncs espera't a sentir la tercera part. No. En aquesta tercera pel·lícula de Superllagosta... La 3. Dirigida per Carla Simón, l'acció passa en un petit poble de 400 habitants al Priorat. La Superllagosta és interpretada per David Verdaguer perquè tot sembli com més natural. Oh, Déu-n'hi-do. Sóc en David Verdaguer. No cal que digui el nom de l'accent. Disfressat de llagosta gegant. No, ja. M'han fet afaitar la barba. Sí. No semblo jo. Bé, encara que sigui un insecte gegant, també puc fer vida normal. Jo també puc anar a comprar el pa amb la meva tieta àvia. Els meus superpoders no m'interessen. A mi només m'interessen les emocions petites. Sí. Les carícies, la pell salada, els petits traumes que creixen dins meu, sí, els records dels estius de quan era petit, la relació amb el meu pare, sempre tibant, el sexe no gaire explícit, sempre amb la roba interior posada. Un moment. És una pel·lícula de la Carla Simón. Sí, m'estic avorrint jo fins i tot d'interpretar-la. No són avorrides les pel·lis de la Carla Simón. En tot cas, algú pagarà una entrada per veure una llagosta gegant tenint aquests problemes de persona? Som catalans, Frank. No fem pel·lícules per vendre entrades. Anem a només per cobrar subvenció. Tornem de seguida a la competència. Bona nit, Catalunya. Parar les prendes. Les que es fumen. La competència. No retiri, sisplau. RAC 1. RAC 1. Sabíeu que la gastronomia és una carrera plena d'oportunitats i sortides professionals? Descobriu Barcelona Culinary Hub. Oferim cicles formatius i grau universitari en gastronomia. Un lloc on els teus fills podran desenvolupar la seva passió i convertir-la en professió. Estudia amb referents de la cuina que t'ensenyaran la recepta de l'èxit al Barcelona Culinary Hub, un centre adscrit a la Universitat de Barcelona. Més info a barcelonaculinaryhub.com. Aquest maig serà un maig de 10 amb els 10 dies Kia. Del 9 al 20 de maig podràs gaudir d'un Kia amb condicions especials. També disponible per versions híbrida, híbrida endollable i 100% elèctrica. Visita'ns a la xarxa Kia de la província de Barcelona. Consulta les condicions a kia.com. Kia. Descobreix el que t'inspira. Toni Clapés, periodista. A nivell de ciència, tots són tractaments nous, medicaments nous. I ja s'han d'anar formant perquè, clar, això va tan ràpid com avui en dia el que és la tecnologia. I això et dona molta tranquil·litat. Elles. Infermeres. Infermeres. Alegria diu adéu a Barcelona. Després de captivar la crítica i a més de 140.000 espectadors, el show més emblemàtic de Cirque du Soleil s'acomiada de Barcelona el pròxim 19 de maig. Encara ets a temps de gaudir d'aquesta producció icònica. Últimes dues setmanes, no t'ho pots perdre. Moltes gràcies, Barcelona. Si ets a la província de Barcelona, prepara't per viure una experiència sobre dues rodes com mai l'has viscut abans. Piaggio llança una oferta inigualable. 500 euros de descompte i assegurança gratis amb la Piaggio Liberty 125 i la Piaggio Medley 125. Descobreix-ne més a la xarxa de concessionaris oficials Piaggio de la província de Barcelona. Si vols arribar lluny, afanya't! Aquesta oferta és per unitats limitades. Es pensaven que s'havia acabat, però estaven molt equivocats. Però on collons ens porten? L'esquip més currada de la història. Ah! Una altra vegada, no! Corre, mena, corre! Sé el que em faig. Està tot controlat. Escape Room 2. Última funció el 31 de maig. Vols conèixer el més nou en disseny i tecnologia? Vine a conèixer la nova gamma SUV de Hyundai, completament renovada, híbrida i elèctrica. I descobreix quin és el model que millor s'adapta a tu. No esperis més i gaudeix ja d'unes condicions excepcionals en tota la gamma SUV de Hyundai.
Link Motor, el teu concessionari oficial Hyundai a Sant Boi i l'Hospitalet. Comença la setmana Moto Guzzi a Motos Balart. Del 6 al 11 de maig podreu comprar qualsevol Moto Guzzi amb uns descomptes excepcionals en vehicles en estoc. A més, limitació a 2, assegurança i matriculació, tot gratis. Apanya't, si no corres, volen. Més informació a motosbalart.com, carrer de Calvet 49, Barcelona. Comença la setmana Moto Guzzi a Motos Balart. La impressionant excursió als llacs de Colomers, la visita a la cascada del South de Tix o l'adrenalina d'un descens en ràfting per les aigües del riu Garona. Aquesta primavera impregna't de pura naturalesa. Aquesta primavera escapa't a la Val d'Aran, l'essència dels Pirineus. Omoda, nueva marca. Omoda 5, nuevo modelo. Todo muy nuevo. Nuevos 185 caballos. Nuevos sistemas de ayuda al conductor. Nuevo olor a coche nuevo. Nuevo sistema de voz inteligente. Nuevos 7 años de garantía. Nuevos vibes, wows, likes. Nuevo futuro. Omoda 5, infinitamente nuevo. Descúbrelo en Novacar Barcelona. Concesionario oficial Omoda en Sant Boi de Llobregat. Rolex Daytona, Rolex Submariner, Rolex GMT, Rolex Explorer, Rolex Judgemaster, Rolex Day-Date. A Criso, tots els Rolex són la joia de la corona. Si tens un Rolex i no el fas servir, visita Criso. Et donarem la millor valoració pel teu Rolex. Criso, a carrer València 256. Aprofita el temps. Aquesta primavera porta el teu cotxe als tallers Driver Center i condueix sense preocupacions. Ja sigui per canvi de pneumàtics, manteniment oficial o serveis de mecànica, els tallers Driver Center atendran el teu cotxe, moto o furgoneta. Més de 40 tallers arreu de Catalunya a la teva disposició. Troba el teu taller més proper a drivercenter.es. Driver Center, confiança per arribar a qualsevol lloc. Renovada, actualitzada. Ara, a RAC1.cat encara és més fàcil descarregar, escoltar i compartir els teus podcasts preferits. RAC1.cat, el portal de notícies de RAC1. Quantes vegades has dit, algun dia jo... Doncs bé, aquell algun dia és avui. No et perdis aquesta oportunitat i aprofita ara els Hybrid Days de Peugeot amb avantatges exclusius en tota la nova gamma híbrida. Només fins al 16 de maig. Aprofita aquesta oferta en el teu concessionari més proper. Peugeot. Sabies que més d'un 25% de les persones que es desplacen tenen un incident? I més d'un 20% mentre viatja? Per no parlar dels incidents a la llar. Amb el RAC tindràs assistència 24 hores a casa, de viatge, fent esport i amb cotxe, moto, bici o patinet. Festa del RAC i viu amb tota la confiança des de només 41 euros a l'any. RAC, hi som per ajudar. Ei, Rubén, me'n vaig a Londres a fer el curs de dansa que et vaig dir. A ser profe. Em pots passar la info del préstec que em deies? Gràcies, una abraçada. El millor de tenir algú a prop és que t'escolta. Contracta un préstec immediat a través de l'app o del gestor. Tu i jo, nosaltres, CaixaBank. Informa-te'n a caixabank.cat. Estalvi per experts. Experts en estalvi. A Brico de Por tenim el que necessites pels teus projectes. Portes, finestres, climatització, cuines, jardí i eines. Ho tenim. Compra on compren els experts. Estalvia com estalvien els experts. Ja a la teva botiga i a bricodepor.es. Ets en una terrassa fent un beure i et venen al cap les vaques. I no, no pas aquestes vaques, sinó aquestes altres. Més de 50 anys i milions de viatgers fan que el Com Viatges sapiguem quines vaques tens al cap. 8 dies recorrent Polònia des de 1.095 euros. El Com Viatges. Sabem de viatgers. Hola, Alba. Viure a Londres. Quina enveja. T'acabo d'enviar les condicions del préstec per l'app. Ja me'n diràs alguna cosa, ok? Passa-t'ho bé, una abraçada. El millor de tenir algú a prop és que t'escolta. Contracta un préstec immediat a través de l'app o del gestor. Tu i jo, nosaltres, CaixaBank. Informa-te'n a caixabank.cat.